Esquerra Republicana Som Banyoles continua presentant els principals eixos del seu programa electoral. En aquest sentit, la formació ha recuperat el projecte de crear un centre cultural i hotel d'entitats a l'antiga cooperativa agrícola, un projecte que ja presentava en les últimes eleccions. Els republicans han presentat una maqueta del projecte de la cooperativa cultural que tindria una superfície d'uns 10.000 metres quadrats. El cap de llista d'Esquerra Republicana Som Banyoles, Jaume Botinyà, assegura que amb aquest gran equipament es donaria resposta a les mancances de les entitats locals i també funcionaria com a pol cultural que concentrés gran part de l'activitat cultural banyolina. En aquest sentit, proposen espais d'assaig per a grups de teatre i música, sales d'actuacions, un bar i altres espais per a entitats. Lligat amb això, des d'Esquerra Republicana també volen crear una oficina de suport a les entitats perquè se les pugui ajudar, sobretot amb els tràmits administratius. De la mateixa manera que hi ha una oficina d'habitatge, doncs hi hauria una persona en l'Ajuntament que donaria suport sobretot amb el tema de tràmits administratius, tant pel que fa de cara a l'Ajuntament com de cara a altres administracions, tant per legalitzar-les com per acollir-se a subvencions, doncs hi hauria aquest suport, que és una de les demandes que es va repetint quan tenim trobades amb entitats. El tema de l'administració, de la relació de les entitats amb l'administració, és un dels temes que preocupen més. Pel que fa a les entitats esportives, des de la formació aposten per fer un manteniment a tots els equipaments esportius que hi ha a la ciutat. Així mateix, també incorporen al seu programa electoral el desenvolupament d'una nova zona esportiva al sud-oest de la ciutat. En aquest nou espai s'hi ubicarien nous equipaments, com una pista d'atletisme o un nou pavelló. El desenvolupament d'una zona esportiva d'aquest tipus, crec que hi hauria de participar sobretot els clubs, les entitats esportives. Avui per avui sempre s'ha anat parlant de la ubicació o de la situació d'una pista d'atletisme. Creiem que és una de les infraestructures que fan falta a la comarca, evidentment a Banyoles, i nosaltres aquí també hi proposaríem molt probablement un altre pavelló poliesportiu, que, diguem, amb el creixement tant de població com d'entitats esportives a Banyoles, doncs, hi faria falta. En tot cas, és un projecte a mitjà i llarg termini i que, evidentment, doncs, hauria de ser en fases, i per tant aquestes fases s'haurien d'acabar acordant, evidentment, amb les entitats. Durant la presentació dels projectes també s'han anunciat nous noms que formen part de la llista electoral. En aquest cas, formaran part del projecte d'Esquerra Republicana Som Banyoles Albert Mas de Vall, Jordi Pigem i Anna Càliz.